Un agraïment a l'UGT. L'UGT són la meva família. Jo he passat molt de temps aquí, per tant, ara a l'entrar, vinguent de tants de dies de presó, de tant de temps de no haver estat aquí, més de 1000 dies, la veritat és que m'ha fet un salt al cor poder retrobar-me amb la gent de l'UGT i el que representa l'organització per mi és molt emotiu. I el que vinc, bàsicament, doncs ells em fan un acte de benvinguda i jo el que vull fer és un agraïment perquè tot aquest temps han estat al meu costat sempre. És de les organitzacions de les que he rebut més cartes, tant de delegats com de gent afiliats a l'UGT, i a més perquè van ser ells els primers que van posar sobre la taula la solució, sigui parcial, sigui el que sigui, de tenir un indult, i van ser ells mateixos que el van demanar. Per tant, sempre he dit que un agraïment a l'UGT pel suport que m'ha donat, per haver estat al meu costat i per haver demanat l'indult que em permet avui poder estar aquí i poder-los agrair personalment. Per tant, sí, és com la part, una part del meu cos, una part de la meva ment que he dedicat a l'UGT i que, per tant, me sento molt bé aquí.